El tenista Carles Moyà, l'artista Guillem Defac i l'ONG Càritas rebran les medalles d'or de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. També hem sabut el nom dels guardonats amb el Premi Ramon Llull. El tenista Carles Moyà serà reconegut per la seva trajectòria esportiva amb la medalla d'or de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. És la més alta distinció del govern que ret homenatge als ciutadans il·lustres de les illes. A títol pòstum, enguany també s'entregarà una medalla d'or a Guillem Defac. L'altra medalla serà per Càritas pel seu compromís amb la solidaritat. El Premi Ramon Llull de la Comunitat Autònoma d'enguany premia el cineasta Agustí Villaronga, gran triomfador de la nit del cinema espanyol amb la pel·lícula Pa Negre. També hi haurà guardó pel desaparegut mossèn Antoni Gili o per Manuela de la Vega, al capdavant de l'Associació de Lluita per les Malalties Renals. Entre els premiats també hi ha l'Associació de Veïnats del Terreno i l'escriptor José Carlos Llop.